Sembla que m'ha tocat representar en aquest moment doncs, l'alcalde, que no ha pogut estar aquí amb vosaltres, i el consistori, per donar recolzament a l'Associació del Càncer de Cornellà, l'Associació Espanyola del Càncer de Catalunya de Cornellà, perquè quan va néixer, de la mà de l'amic Barto, bueno, va ser un tema que vam parlar durant molt temps. Les circumstàncies personals, suposo gairebé podríem dir tothom que està aquí, té una connexió amb aquesta malaltia. I amb el càncer de mama en concret, que avui és el Dia Mundial per la Conscienciació del Càncer de Mama, crec que també, perquè moltíssimes dones l'hem viscut de prop, algunes en primera persona, com algunes de les que sou aquí, i moltes segueixen lluitant per en sortir-se'n. Les preguntes sempre són, no? Per què, no? I per què a mi, no? Jo recordo amigues que també són aquí que em deien, i per què a mi? Perquè no hi ha una lecció, perquè no hi ha un motiu, perquè hi és i perquè cal més investigació per saber com prevenir-ho. Per això és tan important actes d'aquests, com el que fa l'Associació de Cornellà, que vull aprofitar, perquè sé que el Barto no s'atrevia a fer-ho, per dir que avui l'Associació del Càncer de Cornellà està de dol. Ha perdut a una de les seves membres fundadores, la Maria Escolà, fa 2 dies. I jo sé que, bueno, per ell personalment, però per tota la Junta, és un dia molt difícil. Ella hagués volgut que això es fes, com va decidir la Junta fa 2 dies, i jo, si m'ho permeteu, i més la coneixia per molts motius, no em vull emocionar, us demanaria un fort aplaudiment per la Maria. Aplaudiment per la solidaritat del que és Cornellà, també per la integració, que també és un element intrínsec i que defineix el que som com a ciutat. Un aplaudiment fort per les dones. Per les dones que lluiten contra aquesta malaltia i també per les seves famílies que les acompanyen. Per totes les dones, sí, també les seves famílies que les acompanyen. I bé, durant tota aquesta quinzena doncs, hi haurà activitats de Cornellà. Com explicàvem al Consell Municipal de les Dones el dimarts, vam començar amb un dia, després una setmana i ara és una quinzena. Vol dir que Cornellà i les dones i també els homes que pensem que aquesta malaltia l'hem de superar amb força, amb més investigació i amb més mitjans, doncs farem el carrer nostre, farem que el carrer expressi tota aquesta gran solidaritat de moltes dones que cada dia s'aixequen i es pregunten què passarà. Així que demà, a les 12 del migdia, a la plaça dels Enamorats, jo trobo que és la més m'agrada que sigui a la plaça dels Enamorats, podrem gaudir també de, bueno, d'una exposició, una exposició que han fet més de 200 dones que han ofert el seu cos, els seus pits, per dir que hem de prevenir, que ens hem de mirar, que no hem de tenir por, que no hem de tenir vergonya, que hem de ser valentes, que ens hem d'ajudar, perquè el lema d'aquest any és la sororitat, és l'acompanyament que ens fem les dones. Així que jo aprofito que m'heu donat la paraula per convidar-vos demà, per ser que moltes persones de les que sou aquí sempre sou solidàries, amb aquesta associació valenta i amb moltes altres de la nostra ciutat. I jo, Logio, no sabia que te iba a ver. Estoy muy contenta de verte, por muchos motivos, hace muchos años que nos conocemos y celebro que nunca abandones Cornellà. Gràcies també als organitzadors i també a aquells nois i joves i als seus impulsors per mostrar-nos que la música i la cultura són sempre els elements que ens han d'unir. Gràcies.